Estan molt contents d'un any més de nou obrir la nostra escola per gaudir amb nosaltres de la música que, que tots hem preparat aquestes darreres setmanes. El concert és a punt de començar. Per favor, aponga els vostres telèfons mòbils i qualsevol altre dispositiu electrònic o no. Encetem el concert. Els alumnes més petitons de 3, 4 i 5 anys cantaran l'alegria del Nadal, no te'n dades.